I m'agradava molt i m'apassiona perquè és una manera de conversar diferent amb el periodista, sense mescla que el que és el que són els prejudicis del periodista i el que són les coses que es vol que se sàpiga per part de l'entrevistat. I bé, això és una ambició personal que jo tenia, però de la que havia de buscar una història atractiva, no? I llavors vaig pensar en la història del meu germà, del qual m'admira la seva manera o la seva força de complir el seu repte en un fins i tot ambient d'adversitat, podríem dir, polític o fins i tot social, no? I tot i així buscar l'elit de la tauromàquia des d'aquí, des d'Olot, des d'aquesta realitat, des de Catalunya, això creia que tenia una història. I llavors vam fer una tria en què s'ha buscat que sigui molt diversa perquè s'identifiquin els diferents sectors amb els possibles lectors que pugui tenir el llibre. I hem fet una sèrie d'entrevistes, són 8 entrevistes, 11 joves, ràpidament són en Jordi Juncà, del restaurant de Cal Enric, amb una estrella Michelin, l'Abel Robles ja us ho he dit, és torero, ara els crítics i els entesos diuen que és la punta de llança dels toreros joves catalans, la Sara Mella, que és patinadora al Club Patinatge Artístic Olot, està en el grup gran i és una més de les que ens tenen acostumats a tots aquests èxits, però a més l'he escollida perquè a part d'emocionar amb el seu ball d'una manera especial, és la primera que ha portat al club títols en parella artística, juntament amb el seu company en Balaguer, l'Artur Balaguer. Després en Cristian Lozano, que és tècnic de notícies per satèl·lit, està treballant per televisions estatals i internacionals, la Jennifer Pareja, que és la subcampiona de waterpolo als Jocs Olímpics de Londres, teràpia d'això, consolidat en el panorama musical català, en Jordi Gasulla, activista social i polític, que està, diguéssim, darrere de les promocions de moltes iniciatives socials i polítiques que estan de candent actualitat, com pot ser el moviment dels indignats, com van poder ser les consultes per la independència. Ell diu que és un entre centenars, i jo dic que val per centenars. I després la Sara Arbós, que és enginyera aeronàutica, que quan li vaig fer l'entrevista havia acabat el doctorat, però tot i així ja havien estat reconegudes les seves investigacions per l'Associació de Dones Internacional SONTA, que és qui dona el premi a Amelia Earhart a unes quantes dones cada any a nivell mundial per les seves investigacions d'aeronàutica. I aquests són els personatges. Qui m'ha acompanyat en aquesta aventura és en Martí Albesa, que dic jo que podia haver estat un dels valents entrevistats en el llibre, però tenia dues opcions, o fer-li una entrevista o dir-li que fes les fotografies, i em va acceptar la segona, per tant, estic molt content que estigui amb mi. En tot això tinc un paper molt secundari, que el gran mèrit és d'en Juanma per haver aconseguit un projecte que feia temps que tenia a la ment. En quant al meu paper, a mi en Joan Manel doncs em presenta ja un projecte tancat, amb unes idees tancades, doncs accepto plenament i sense dubte doncs tirar-me a la piscina amb aquest projecte per diverses raons. Primer perquè com a una raó molt personal, com a fotògraf, penso que l'èxit de la meva feina doncs és poder publicar i poder ensenyar la feina que faig, i a través d'un llibre doncs és una plataforma molt interessant I és una oportunitat que no podia deixar escapar. I després, per el que m'ha dit ell, per el que em planteja, per el tipus de protagonistes que em planteja que tindrà el seu llibre, jo entro dintre els paràmetres d'edat dels protagonistes i m'honora que ell em digui que jo podia haver estat un protagonista més, un valent més d'aquest llibre, i amb això doncs m'acaba de lligar en el seu projecte. En quant a les fotografies que he fet, bueno, són retrats dels protagonistes en blanc i negre. Sempre faríem les fotos doncs, amb un àmbit que el protagonista sentís còmode, on hem intentat envair una mica el seu espai per no portar-lo a un lloc neutre, perquè l'espai també donés informació, i això per acabar de complementar amb l'imatge doncs, el màxim d'informació possible, que és la gràcia del fotoperiodisme, diguem-ne, trobar l'equilibri entre l'estètica i la informació.
I a tall d'anècdota, una cosa molt maca que ens ha passat i que crec que la ciutat doncs, està orgullosa, és que a mesura que anàvem triant els protagonistes, o sigui, jo crec que la feina més difícil, i suposo que en Joan Manel li estarà d'acord que ens hem trobat, és dir prou, és tancar la llista. Eh? Olot és digne de fer una enciclopèdia amb diversos volums de valents, perquè tenim la sort doncs, de tenir molts joves amb molta empenta i moltes ganes. Recordant sempre que valents, desgraciadament, avui ho ha de ser molta gent que no sortiran en aquest llibre ni en molts altres llocs i que més que per aconseguir un somni són valents per sobreviure, que també hi pensem amb aquesta gent. Potser per les exigències, potser els esportistes, en aquest cas la Jennifer Parejo, més difícil, però per les exigències del seu dia a dia, de l'elit esportiva, no? Però tots han estat molt accessibles, tots i cadascun, tots vuit, i bé, de tot, jo potser de les entrevistes destacar, alguns no els coneixia, potser són les meves sorpreses, i m'han sorprès molt gratament, el cas de Jordi Juncà, de la Sara Arbós, no els coneixia personalment, els he conegut entrevistant-los i m'he endut fins i tot lliçons de vida que m'han servit fins i tot per mi mateix, vull dir que jo puc dir que he après de les entrevistes.